Isidre Penedès Soler. I va néixer? El 28, el dia 4 de juliol. 1928, el dia 4 de juliol. A quina casa de Conesa? Cal Dolores. A casa seu, quanta gent eren de petit? Casa meva de petit eren pues, el meu padrí, la padrina, després hi havia el meu pare i la meva mare, i l'Emília, l'Isidro i la Rosa. Els pares a què es dedicaven? A la pagesia. Què recorda vostè de la seva època d'estudi? D'estudi, res. Perquè el meu pare, abans al temps roig, pues, va passar que anant a caçar, es van amb un company, es van veure un senyor dalt al bosc, i l'altre company diu, a baix hi ha un home Magí, que deia Magí el meu pare, i li van anar, i li van dir, diu, què hi fa per aquest món de Déu, senyor? Diu, és que diu, estic voltant, que estic aquí a baix d'aquesta masia de vacances. Bueno, i van quedar així, i llavors el vespre del... com anaven sempre al cafè, ho van comentar allí. I es veu que hi va haver algun xivat, el que se'n va anar a Santa Coloma, i ho va dir al comitè. I l'endemà el comitè se'n va anar a aquella masia i aquell senyor ja no li van trobar. I d'aquí ve que després, quan van entrar els nacionals, van obligar a tothom a anar a l'Ajuntament si tenien alguna cosa a plegar. I van anar a casa nostra i la meva mare va dir que no tenia res, però pujant per les escales va sentir que com feien la denúncia amb el meu pare. I li van dir, doncs, que en Magí havia trobat aquest senyor i que havia anat a Santa Coloma a denunciar el comitè i tot això. I tot això era mentida. Era mentida, que no hi van anar ells. I deien algun altre del poble, però jo, doncs, no d'això. No ho sé, qui hi va anar al poble. Però va ser un xivato del poble que va anar a Santa Coloma i van denunciar. I bueno, llavors va... els tallar la guerra van pujar cap aquí als nacionals i van anar a donar la notícia que anessin a l'èdit abans a l'Ajuntament a algo plegar. I al cap d'uns dies van vindre la Guàrdia Civil i van agafar el meu pare, jo que tenia per allà uns 8 anys, que és del 28 al 36, n'hi van 7 o 8, oi? I esclar, jo anava al darrere d'ell, i van dir a la Guàrdia Civil, vete tu d'aquí. I em van fer marxar amb espentis i rotllarons. I llavors el meu pare van portar cap a la presó a Montblanc. I a Montblanc que va ser que el vam anar a veure i després diu, em portaran cap a Tarragona a Pilats. I allà va estar una temporada de Pilats i que hi veia un tal francès Ramon, que era que després el van matar, un tal Josep Nuet i un tal Vicenç Sanz, tots de Conesa. I llavors el meu pare allí pues, va estar a comprar allí i el van portar a Cuellar. I a Cuellar el van tornar a portar cap a Tarragona. I a Tarragona doncs, va estar poc temps que van dir que si hauria de ser de Cunyer. I ajudant de Cunyer. I el meu pare pues, estava allí i hi havia el francès, que li dic el Francesc Ramon, i després el Josep Nuet i el Vicenç Sanz. I que ells estaven condemnats a pena de mort. I llavors el meu pare els va dir... que els portava el ranxo cada dia. I van, doncs, al vespre, el Valigili de Matar, els va dir, diu Magí, ja no és un portat més de ranxo. No digueu tonteries. I l'han de pagar. L'endemà al matí a les 6 ja van sentir com els mataven, perquè el meu pare els volia anar a veure de marxar, ja no els van deixar veure ningú. I allà a les 6 del matí, allà a l'Oliva, el cementiri que deien l'Oliva, van sentir com la metralladora els mataven a tots. Doncs, i per això dic que nosaltres vam passar, jo no vaig passar una dels 8 anys que per llavors, que no vaig poder anar mai a col·legi perquè el meu padrí, el pare del meu pare, pues, i la meva germana gran,
havíem d'anar a condensar la terra. I anàvem amb una, amb, tots tres amb una arreu, perquè no podíem aguantar-la. I vam passar uns 4 anys sense ell, aquí. I la cosa pues, anava malament. Anava malament perquè vam tenir ajuda dels germans del papa, però doncs, esclar, no és com el de casa, oi? Ja li dic, vam passar una temporada i jo de llegir, en sé, perquè doncs, després, com va venir el papa de la presó, m'anava a repàs amb un mestre, i esclar, tots eren molt grans, i jo, ai, molt de sols, jo era molt gran, i ja me'n donava vergonya, i no hi vaig anar més. I tot el que he après, doncs, de, sí, de llegir, no en sé molt, però bé, i de comptar, ja li vaig explicar que de comptar, doncs no, més sé sumar, dividir, no en sé, no sé per què, sobretot ho faig avui amb la calculadora, oi? Però doncs no, la dic que vam passar la temporada molt dolenta, molt dolenta. I com va venir el meu pare, doncs es vam dedicar doncs, a anar a tallar boscos i jo molt jove i cap allà baix a valls amb la carro carregat de palla i sempre doncs, 35 quilòmetres a peu, sempre. I anàvem dos camins cada setmana i tot això. I la vida meva doncs, va seguir una mica d'aquesta manera, oi? Una cosa, vostè recorda el dia que va començar la Guerra Civil? Me'n recordo que doncs, van dir, ara està en la guerra, però jo no sé, doncs, ja, perquè, clar, a 8 anys, doncs, aquestes coses no tocaven de moment, oi, fins que van agafar la presó. Llavors sí que ens vam recordar algunes coses, però, doncs, ara està allà la guerra, està allà la guerra, ara van això, ara van allò altre. I, esclar, la zona roja va fer, doncs, coses que no es vint d'haver fet, però després van entrar a la zona nacional. Si els rojos en van matar 20, ells en van matar 40. I jo recordo que abans que li deia que Conesa doncs, no hi havia cap d'això, hi va haver 3 morts aquí al poble, que totes van ser ocasionades per una senyora. Pot explicar això? Com va anar? Com va anar això? Expliqui-m'ho. Això va ser que doncs, hi havia gent per no anar a la guerra, que estaven amagats, quedem emboscats, estaven amagats en una serra que diuen Sant Miquel, i es veu que algú els va veure, i el comitè de Santa Coloma els van anar a buscar. I aquestes senyores, clar, els van dir que l'havien agafat els seus fills, i li van dir que anem a telèfonos, que preguntarem a telèfonos, a Montblanc, a veure on els han portat. I aquella senyora, doncs, es veu que era molt exaltada, oi, i amb aquell senyor li va picar amb una destral a l'espatlla. I aquell senyor, al veure la sang, pues es va girar i va matar a 3. No volia matar els que va matar, però, esclar, doncs, entre nerviós que estava ell i una cosa i una altra, pues va pagar just pel pecador. Oi, aquella senyora no la va tocar. Qui era aquella senyora? Ho pot dir? Ho vol dir, qui era? Es deia Teresa Mercader Blanc, Teresa Mercader. És a dir, ara l'última pel·lícula no me'n recordo perquè no per pogar, no, però ella es deia Teresa Mercader, la senyora aquesta. I buscaven el seu fill? I buscaven els seus fills. Eren Penedès, no? Eren Penedès, sí. Eren Josep Penedès. Rafael Penedès i Josep Penedès. I estaven en una muntanya que deien Sant Miquel. I sabeu que allí els van d'això, oi? Però doncs, del demés i quan van entrar nacionals, que van vindre el comitè de Santa Coloma per cremar l'església, aquest senyor Fraser Ramon i el meu sogre, que era Joan Canals Mateu, doncs no els deixaven entrar a l'església. I els, clar, els van fer fora d'allí i els van entrar a dins de l'església, els de Santa Coloma, van començar a trencar els sants i trencar tot i un camió no anaven traient, cap a un pont que deia el pont del cos, i allà ho van cremar tot. Van cremar tot? Sí, del que van poder treure, i el que no van poder treure van cremar a l'església, tota l'església, tot dins, sí. Però això, doncs, el poble no ho volia, perquè aquest el francès, el Serra Bon, i el Joan Mateu, Joan Canals Mateu,
doncs no ho volien. I que eren l'alcalde i el jutge de pau, oi? Ah, això mateix, era l'alcalde el Francesc Ramon i el jutge de pau era Joan Canals Mateu. I no els hi van deixar, no els deixaven entrar, perquè jo sí que, perquè érem canalla i d'ell, se'n van a l'església i cremen l'església i doncs tots érem allí, la canalla. Bé, és que a 8 anys, oi, doncs, i ho vam veure tot, això sí que ho vaig veure tot, tot. I després a l'entrada nacional ens veien anar a fer l'instrucció, l'instrucció, que teníem 8 anys i sempre deien 1, 2, 3, que no sigui rajoès. I això ens ho obligaven cada dia, cada dia. Vostè recorda de petit jugar alguna cosa, alguns jocs de nen? No, bueno, teníem temps nosaltres de jugar. No, perquè doncs sempre estava obligat doncs, i arribava del tros en aquella edat de 8 anys i 9 anys i 10. Ja no tenies temps d'anar a jugar perquè al col·legi ja no havia anat mai, per això no tenies temps d'anar de jugar records de nens. Després sí que jugàvem doncs, que dèiem a la xota, a tacons i coses de crios, però doncs sempre estàvem més allà, més separats dels altres. Però doncs vull dir que no... I a futbol? Hi vaig jugar mai? No, a futbol jo no hi vaig jugar, jo a futbol hi anava, anàvem cada diumenge que sortíem d'aquí, però jo doncs com que no teníem centímetres per anar a pagar el camió, i l'entrada del futbol, que jo pagava molt poca cosa, em vaig dedicar i vaig preguntar si m'ho podien donar al botequín. Perquè el botequín no pagava, no pagava l'entrada del futbol ni res, oi? I m'ho van donar i sempre anava a portar el botequín, que no sabia de res, però doncs sempre tenia una ajuda. I llavors sí, com va venir el meu pare doncs, de la presó, llavors jo vaig començar, em donaven un duro i la mama sempre me'n donava algun mes, però doncs perquè si anaves a un puesto i tenies gana per comprar-te una coqueta o una coca o alguna cosa així, però doncs de cèntim no havia tingut mai ni 5. Recorda les festes del poble, què es feia? Si participava vostè? La festa del poble. Festa major o festa... Sí, quan vam seguir més grans, sí. Ah, però de petits? De petit. A la República no ho recorda pas. No, jo ja no recordo que això de la festa major. Més recordo que doncs, aquí al poble hi havia hagut 3 cafès, 3 bars. Però doncs allò de lo de més no me'n recordo jo. Deien, per sentir que hi havia 2 partits, però jo no sé qui si era la Soneter o la FAI o no sé qui era, o això no. Quan va començar la guerra van col·lectivitzar els camps. Sí, recorda no, això com va anar o si va funcionar? No va funcionar perquè ho van col·lectivitzar, sí que van allò al cremar l'església, van obrir una porta a l'altre costat i tot ho tiraven doncs, dins de l'església fent blat, molts que collien blat, portaven un munt a l'església i després n'hi havia que feien carbó, també la cultivitat que deien, tot ho feien així, però doncs no va prendre molt peu, l'ego van, no que es prellessin, però doncs l'ego van deixar estar, tot això. Va passar gana durant la guerra, vostès aquí? Gana, no, però doncs, més aviat, doncs, perquè mitjà em va de... pa negre, que deien, havien menjat pa de sègol, que era molt dolent. De morès no havien menjat, potser jo no me'n recordo, perquè el que era així, que dèiem que menjàvem el dematí, poca cosa. Al migdia, a vegades, un capet d'arengada o mitja arengada. I moltes vegades la iaia feia farinetes, de farina de blat, que teníem, doncs anàvem al forn, comprava molt blat de fi, en canvi de farina, i feien farinetes, truites de farina, per sopar, a vegades, doncs com que tenien una miqueta d'hort, feien verdura, i prou, i això. Recorda el seu poble? Hi havia refugiats de la guerra? Refugiats de la guerra? No me'n recordo.
El que, doncs, quan van entrar els nacionals, me recordo que era dalt a la carretera, en una casa que deien aquell Pastoro, Corral del Pastoro, que hi havia la cunya dels nacionals, i a vegades hi anàvem perquè et donaven alguna cosa per menjar, i, però doncs, no, d'això ja no me'n recordo molt. Però sé que hi havia, doncs, com van entrar els italians, bueno, van entrar els italians aquí. Quin dia va ser? Ho recorda? El 14 de gener. Em pot explicar aquest dia com van anar els fets? Nosaltres, aquí a Conesa, vam anar perquè deien marxeu del poble per les bombes i tot això. Aquí al poble, que jo em recordo com van entrar els nacionals, van matar un soldat aquí al carrer o allà dalt del campanar, penso que era. Em sembla que van matar un soldat. I nosaltres vam anar a un camp, que teníem allà dalt, encara el tenim, i teníem una barraca. I vam quedar allí dos o tres dies o quatre. I com passava els nacionals, pues, teníem allà dalt amb el carro quatre conills, quatre gallines, perquè no teníem res més. I ens ho van prendre tot. I nosaltres vam quedar sense menjar. Van passar els italians i els moros, i en casa de la meva germana gran, doncs els vam dir, amaga't aquí dins, perquè deien els moros que s'ho fan tot, que t'ho mengin tot, que... Això, oi, que abusaven de la gent, i... però nosaltres amb això no, només ho van prendre el que teníem allà al carro, i prou. Hi havia estraperlo aquí a Conesa? Aquí a Conesa es van dedicar molt a estraperlo, sí, però doncs, esclar, eren quatre, doncs van fer pessetes, però doncs vull dir que no dedicaven a estraperlo. Comprar blat i nosaltres, després amb el meu pare i aquest company que anaven amb el meu pare, vam anar sempre alguns anys, això ja era grandet jo, anàvem a buscar l'oli a recollaure. I veníem per aquells camins del Mont de Déu a la nit amb els carros carregats d'oli i els repartíem, doncs, veníem entre Conesa, Les Piles i Vallvert i Viure, els repartíem així, però doncs de guanyar cèntims pocs. Com era la vida del poble els primers anys del franquisme? Pues molt cruel. Molt cruel perquè entre que doncs no teníem cèntims i els pocs que teníem no van valdre perquè encara, i nosaltres encara en guardem d'aquells cèntims, encara en guardem algun que teníem de la República i de Burgos. De Burgos encara havien tingut uns quants que eren il·legals, però de Burgos els vam haver de gastar. Ens hem quedat al tema de la repressió una mica de l'Església, o com anava l'Església l'època franquista. Com anava? Llavors, doncs, ja els dic que anàvem a fer la comunió, primera comunió, doncs em va quedar, doncs, que anava molt a missa, cada divendres de mes anava a fer la comunió. Cada divendres de mes has d'anar a fer el combregar. Doncs jo ho sentia, la veritat, i anava. I un dia dels tals que sortien de l'església em trobi dues senyores i em van dir, diu, si vens a combregar perquè treguin el teu pare de la presó, diu, no cal que tornis més, que no te'l trauran. I llavors ja no hi veien a més. Dic, no, dic, jo venia per això, però dic, ja no hi veien a més. Ja no hi veien més a l'església. Com que diu? Si he anat per un casament, un bateig o un benenterro. Però per anar així no hi veien més. I en canvi, pues, els diumenges, encara avui actual, la senyora i jo veiem la missa per la televisió. És que ens agradava, però doncs van fer perdre els ànims de que si això, que si allò, que si allò altre. I vam deixar d'anar-hi. Podríem dir que franquisme i religió i repressió anava tot junt, eh? Sí, molt. Això vol dir que al poble hi havia unes rancúnies, hi havia un mal ambient. Rancúnies, moltes rancúnies hi va haver sempre. Sempre, llavors rancúnies, perquè ja dic, no, els tenim sempre de banda. Tenim sempre de banda els que van estar perjudicats, sempre. I fins després de molts anys, clar, les coses van anar passant, però doncs el que perjudicat sempre ha tingut, a mi em van perjudicar, perquè no sé si hagués fet més o menys, perquè esclar, si el meu pare i els companys van matar i va estar 4 anys a la presó, no sé si haguerem fet més, potser haguerem fet menys, però de pobres sempre ho havíem sigut molt.
I gràcies, doncs, pues, mira el canvi de la vida, pues nosaltres, després d'haver-nos casat i això, vam marxar, perquè aquí, per la canalla, no hi havia prou col·legis. I vam anar cap a Santa Margarita de Montbuí, i allà la canalla, pues, s'han fet, oi? I nosaltres allí vam anar cap allà baix, vam dir, treballar la dona en una fàbrica, jo repartint gracioses, i després la meva mare la posa malalta i vam dir, hem de plegar. O jo, o cap a Conès altra vegada, o què? I llavors vam posar en Bart i el Bart, pues, mira, ens va anar força bé. I fins aquí vam arribar. Una cosa, com era la vida al camp, vostè amb 8 anys, ui, sola molt, família? Com... Molt d'això. M'explica com era tot plegat. Molt, no ho sé, molt agonia. Perquè, esclar, havia de ser molt de matí. I nosaltres, a 8 o 9 anys, o 10, pues, en aquelles edats, pues, no, sempre estava descansat i poc menjar i mal cuidats i mal vestits. Perquè, esclar, no hi havia, a casa no hi havia res, però... per d'això, oi? Però molt agoïna, molt. Molt malament la van passar nosaltres. Durant, fins que va tornar el pare de la presó, vam passar molt malament. I llavors vam començar a refer una miqueta, però doncs no... Va costar molt. I vostè tenia 8 anys, no? Quan va començar... Sí, perquè jo soc l'any de l'any 28, del 28, doncs fins que el 36, deuen ser 8 anys, oi? I després, bueno, clar, el pare el van agafar al 40, no? Sí, esclar, sí. Quan ja vostè tenia 10 o 11 anys. 10 anys tenia jo, de 9 a 10 anys tenia. I allò dic que el tenia el meu pare, el meu padrí i la meva germana gran. Anàvem a llebrar amb una reu, que què volia que fes amb nosaltres, poca cosa. I després hi havia els pares, els germans del meu pare, i sempre anaven a guiar una miqueta, però, clar, cadascú a casa seva. I feia res. Com era un jornal a l'estiu? Nosaltres, quan vam vindre el meu pare de la presó, que vam anar molt jornal, molt a llaurar i això, cobràvem 25 pessetes cada dia. 25 pessetes cada dia. Estava ben pagat, això, per l'època? Home, ves, ben pagat. Tenia molt pocs cèntims, llavors. Tot un dia a llaurar però mira, com que no hi havia res més, i molta gent s'aprofitava i deia, estan, són pobres, anem-los a buscar, que vindran, i sempre d'això. Sempre érem, vaja, jo me'n recordo que alguna casa que havia girat una miqueta, era que el Tereso, que eren rics, i també, doncs, eren dels nacionals, però, doncs, ens van ajudar, com va vindre el papa de Brasil, ens van ajudar molt. Perquè, doncs, Magí, si se'n falta alguna cosa, aquí a casa sou. I ens van deixar, doncs, cèntims, no me'n recordo, però, doncs, molta ajuda, sí, molta ajuda. Molta ajuda, em tinc ja d'aquesta casa, de Cal Teresa. Però, doncs, del meu poble, res. Molts homes van anar a la presó com el seu pare i van tornar? El meu padrí, diguéssim, el germà de la meva mare, també hi va ser. I aquest company que deia que havien trobat aquell senyor allà baix al bosc, també hi van ser a la presó, però no hi van ser tant temps. Van ser a Tarragona, a la punxa, que deien la punxa, però no hi van ser gaire temps. Després el germà, no sé, un germà del sol, no sé si hi va anar, però estava... No sé si... No me'n recordo. Però dels altres no hi van anar ningú més. Més que el meu pare, el que van matar, i després aquest altre que et dic, hi van ser poc temps, el padrí Roc, que dèiem, que és un germà de la mare, i un altre company que anava amb el papa. Però van ser poc temps, van anar a la punxa, a Tarragona. Jo ja no me'n recordo, doncs. Sí que recordant vindrien moltes coses, però ja no sé, doncs, que s'ha acabat la història, doncs, ahir. Bon dia. I la rancúnia és aquesta que em comentava de l'església, que li van dir que per anar a l'església al seu pare. Es va notar algun lloc més que la gent? No. Més aquestes dues dones que van dir, no cal que hi vinguis per prendre la comunió.
el teu pare no el trauran de la presó, no, per això. I em va dir, doncs ja no torno més. Ja no hi vaig anar més. No hi vaig anar més. Això que doncs ja li dic, que ho sentíem, perquè avui actualment, encara doncs els diumenges, veiem la missa amb la dona per la televisió. Doncs pues mira, no, m'agradava. M'agradava. Ara, no hi anem més. Els guàrdies civils, té alguna experiència amb la Guàrdia Civil, aquella època? La Guàrdia Civil, l'experiència és aquella, que quan van prendre el meu pare, doncs anava al seu darrere, i em van empènyer, em van fer caure, i va, tu te vas per casa. Jo vull anar amb el papa, tu te vas per casa. I, esclar, el van prendre amb un cotxe, amb un cor, no sé en què, i cap a Montblanc. Ja. I llavors, doncs mira, anàvem a veure cada 8 o 15 dies, quan podíem, i anàvem a veure'l, per poca cosa, poca estona allà baix. Li portàvem algun dia a menjar, el que poc que teníem, que ens el traiem de naltros, el donàvem amb ell, però esclar, ja dic, la vam passar amb el negre, molt, molt. I això del franquisme per mi va ser, ja li dic, que els rojos van fer coses que no li havien d'haver fet, tampoc. Però si aquells no van fer, aquells la van retiblar. La van retiblar perquè encara, quan el meu pare era Cuellart, a la presó, els de per allà a Valladolid i això, diu que ho deien aquí, diu, agafaven gent, famílies enteres, els posaven a la trinxera i a la matradora, tots col·locats. Canalles, dones, embarassades, tot. Allà va ser ja molt, molt, molt dolent, diu, cap al cantó de Valladolid i això. Però no, esclar, aquí no es veien, però els que hi havia a la presó del cantó d'allà, ho deien, s'ho explicaven. I el meu pare va aprendre a llegir a la presó, que no en sabia. El meu pare va aprendre a llegir a la presó, aquí a Tarragona. Aquí a Tarragona, sí. Què en pensa, ara que les noves generacions vulguem saber realment què va passar aquells anys? S'ha de recuperar això o s'ha de tapar i no s'ha de... Mira, ja dic sempre, doncs, tens un rencor, però el rencor te'l queda per tu. El rencor te'l queda per tu. Perquè què en traurem d'ara de recuperar el que hem perdut? No podem recuperar. No podem recuperar. Si poguéssim recuperar, ho diríem, sí, perquè els que van matar, bueno, ja foren, també morts igual, oi? Però no es podia recuperar. I el temps que van perdre altres en la presó, el meu pare tampoc, no es podia recuperar, perquè ja no es podia recuperar. Que en altres, com el Josep Ramon, que és el Gallart, i el mon cunyat, el Pere Martí, que dèiem, el germà de la dona, pues, els van matar el pare, però com els recuperes, de cap manera del món. Va uns anys que sí que van passar molt malament, molt, perquè el que doncs ara era meu cunyat i tot, van sol, amb tres canalles, la sogra, i sol, i sempre van tingué de llogar gent perquè per fer-los la feina, i esclar, poca cosa rai, poca cosa rai. Com veu Conesa vostè actualment i com veu el futur havent-la conegut? Mira, l'he coneguda de moltes maneres. Conesa l'he conegut molt pobra i ara es veu més elegant. El poble, pues, està bé, està bé, no et pots posar en res perquè doncs no es fa i desfa com molt abans i sempre n'hi ha hagut que estan... Quin futur li deu al poble, com a en global? Es quedarà amb poca gent? Quedaran de gent a Conesa, sempre jo dic que hi ha vida per 10 anys. Perquè com faltem l'edat que tenim nosaltres, que tenim 80 i pico d'anys, i això de joventut no n'hi ha. Ni que en vinguin de fora serà un poble per cap de setmana. Perquè jo no li veig pas un futur. S'han fet cases, s'han fet pisos, però no se n'ha vingut cap. Jo no li veig un futur, diguéssim, que sigui, torna a ser el poble, perquè era un poble de Conesa i havíem conegut 500 habitants. I ara doncs, en ple hivern, n'hi ha 50 o 60. I això vol dir que no pot créixer el poble.
no pot créixer perquè la joventut que hi havia doncs han anat marxant, s'han casat fora o s'han casat aquí i han anat a viure fora, treballen fora i es porten la terra, però només és els finals de setmana. I el de provindre per dir poble creix, no. No creix el poble. Dic jo, vaja. Jo sempre dic que el Conesa hi ha vida per 10 anys, perquè jo en tinc 81 i 10 anys més, escolti, l'edat que tenim nosaltres n'hi ha, tots som molt vells. Molt vells. I de joventut no n'hi ha.